Molt bona gent, avui us porto un vídeo bastant especial que ja feia temps que volia portar, feia com 2 anys i pico, i per fi s'ha donat el dia. Doncs bueno, avui us porto un vídeo nou, entrevistant el meu entrenador. Espero que us agradi perquè tinc pensat portar-vos diversos vídeos d'aquests, entrevistant a diversos especialistes i esportistes en el món de córrer. Així que bueno, avui estic amb en Víctor, com anem? Bones. Presenta't una miqueta per qui no et conegui. Bueno, jo soc Víctor da Costa, corredor i entrenador de trail i senzillament aquí porto ja uns anys corrent des de, potser te diré des de petit, i després entrenador porto uns 3 anyets fent entrenaments tant presencials com online. Perfecte, doncs bueno, ara començarem amb les preguntes. Així que si hi ha alguna pregunta que no vols respondre, ja saps, no estàs pas obligat a respondre-la. Però bueno, comencem. Quan eres petit i jugaves a futbol, quan comença el teu interès per iniciar-te en aquest món de córrer? Doncs, ostres, de ben petit a l'escola jo jugava a futbol i un dia a l'escola ens van portar uns tríptics del Consell Comarcal d'anar a fer el cross de Santa Coloma. I em vaig apuntar com segurament la majoria de nens que comencen a fer alguna cosa i vaig anar al primer cross de Santa Coloma, em va agradar, vaig anar al cross d'Olot i després vaig anar fent alguns crossos quan podia compaginar-me amb el futbol i a partir d'aquí després ho vaig deixar perquè vaig deixar el córrer, vaig seguir amb el futbol durant un temps i després m'hi vaig tornar a posar quan vaig deixar el futbol, va ser deixar el futbol i seguir... Més o menys el que hem fet tots quan hem deixat l'època de bàsquet, futbol i tot, ens hem ficat a córrer. Exacte. Vas jugar amb les categories inferiors del Girona Futbol Club i també vas formar part del cos tècnic en la categoria juvenil. Què tal la teva experiència com a jugador i com a cos tècnic? Com a jugador va ser molt interessant, molt enriquidor perquè realment estàs com en un staff professional i és molt interessant. I com a entrenador va ser increïble, vam tenir un any molt bo amb el juvenil i la veritat que m'emporto uns grans entrenadors, companys i la veritat que molt bé, molt professionals i la veritat que me n'alegro moltíssim d'haver estat allà durant molt de temps. Clar, perquè com a experiència això... És molt divertit, molt divertit. Sí. Després d'una temporada als Estats Units, formant-te i tot això, decideixes tornar a casa abans del confinament i un cop acabat doncs decideixes començar a entrenar gent per assolir els seus objectius. Com neix Big Wheel i en què consisteix? Bueno, aquí tens 2 respostes. Big Wheel comença en el moment que deixo l'etapa de Girona que acabem de comentar i busco altres interessos i aquest interès per assolir objectius diré més personals com a corredor, deixo de banda el futbol i em poso a entrenar persones, corredors, de forma més professional, diguéssim. Dedico tot el meu temps a començar a Big Wheel i Big Wheel neix amb el mateix, amb l'ànsia o amb les ganes de poder créixer i de poder incrementar aquesta riquesa que a mi m'agrada un esport per passar-ho a l'altra gent, que realment és el que m'agrada. I és el que faig, a Big Wheel és el que estic fent, entrenar gent perquè millorin. I cada cop som més gent. Exacte. Llavors, quins serveis ofereixes pels teus atletes? Bueno, hi ha 2 serveis molt diferenciats. En el cas del trail, entrenaments presencials que fem aquí en el local, on hi ha treballs de força, treballs explosius, treballs de flexibilitat, treballs de moltes coses en general, no només el treball de força. I després, a nivell online, la programació dels entrenaments i de les temporades del que sigui, del que es necessiti, en aquest cas, especialitzat en trail running. Llavors també, a part de corredors, també ofereixes serveis a la gent que simplement vol tenir un estil de vida saludable o només et centres en el que són atletes, ja siguin professionals o amateurs? Doncs hi ha de tot, la veritat. Tinc des de gent que pot començar, entre cometes, a caminar després d'una lesió. Per exemple, tinc un trencament de fèmur i una persona... Per la recuperació, la rehabilitació i tot, no? Exacte, i que en aquest cas aquesta persona l'ajudo a millorar el caminar, amb un treball també de força, de flexibilitat o de mobilitat, del que sigui, del que necessiti en aquest cas, fins a persones que puguin córrer a nivell èlit. Dintre d'això hi ha un ampli ventall i que pot anar amb
amb tot el que sigui. És igual, és indiferent una persona que una altra. El treball de força és important per a tothom. I ja que has dit el tema de la força, doncs en els últims anys s'ha demostrat que l'entrenament de força ajuda bastant a millorar el rendiment dels esportistes. Com creus tu que és important aquest tipus de treball? Bueno, aquesta és una bona pregunta, però es pot millorar de moltes maneres. Pots fer des de força màxima, que seria amb pesos molt elevats. Val? La gent es pensa que aixecant pesos molt elevats et tornaràs gros com una persona d'halterofília o com un corredor molt, molt gros, i no hi ha problema en aixecar pesos elevats, sempre i quan no ho facis molts dies a la setmana. Tu pots aixecar pesos elevats un cop a la setmana i no augmentaràs molt. Clar, perquè al cap i a la fi és la dieta, diguéssim. Bueno, complementat amb la dieta, exacte. Per això creixen tant alguns i... Bueno, també, o sigui, siguent corredor, lògicament ens trobem que si tu corres 4 dies a la setmana i entrenes un de força... molt de múscul. Exacte, aquí és on te vaig, no? I realment esteu com el mite de que aixecar pes està com mal vist o com... Per això antigament potser es lesionaven tant perquè no li donaven tanta importància a aquest tipus d'entrenament. Exacte, també això influeix a nivell de resultats. Amb més capacitat de generar força, sí? Més temps puc mantenir, no?, aquesta velocitat. Clar, i menys lesions i tot. Exacte, sí. Aquí també hi ha... Sempre poso el mateix exemple en les baixades, no? Quan tu fas la primera pujada, anem a dir una cursa, no?, que fa un puig i baixa, no? Sí. Fas la primera pujada a tope, no? Puges molt bé, però quan arribes al final ja tens les cames cansades. Si tinguessis aquest treball de força per poder aguantar aquest treball de turmells o que dius que a vegades no, perquè vas més cansat o perquè aquella estructura aguanta més perquè tens més força, al final la lesió és menys. Llavors, com a professional de la salut i l'esport, fins a quin punt creus que l'esport ajuda en la salut mental i per què? Això és un ampli ventall, però crec que la salut mental és superimportant en molts aspectes. De fet, ara m'enganxes que aquesta setmana un dels corredors me comenta que la seva salut mental li ha costat per sortir a entrenar, no? Ja no parlem de salut mental, sinó parlem de la capacitat de poder entrenar, no? Perquè realment quan entrenes per una marató no només és el fet d'entrenar. Sí, és la constància, el sacrifici, tot el que hi ha darrere. Exacte, realment ens trobem que l'aspecte mental de poder entrenar, anem a dir, 3 hores, és molt dur per poder assolir l'objectiu, no? Un corredor normal, anem a dir, d'estàndard, no? Corre com a mínim entre 3 i 5 hores una marató, no? Un gros de gent està dintre de 3 i 5 hores. Realment, l'aspecte mental per córrer durant 3 o 5 hores és molt important. Hi ha gent que es posa música, hi ha gent que es posa, no sé, un mantra, no? Ho aconseguiré. Bueno, cadascú és... no? En aquest aspecte. I això ajuda a el que dèiem abans, a l'aspecte mental de salut, de sortir per disfrutar, sortir per desconnexió de... No? Hi ha gent que diu que connecta amb la natura, hi ha gent que surt a desconnectar del seu dia, no? Doncs les dues coses són vàlides i totes serveixen per tenir una millor salut. Clar, perquè dèiem, per exemple, el dels romans, allò de mens sana, cos sano. Exacte. Que si tu, per exemple, tens obesitat i tot, tens més probabilitats de patir una depressió que no pas una persona, diguéssim, que es cuida, no? Exacte. Dintre d'això també... Que llavors sí que hi ha problemes metabòlics i tot això, vale. Però em refereixo que sempre tot va bastant relacionat, no? Sí. Lògicament, el que acabes de dir, la frase que comentes, és un tot. El treball de força, el treball mental, el treball... Tot. Aquí, des de BeWell, sempre pensem, no?, que no és només l'entrenament, no? Hi ha el que comentes, no?, la part de salut mental, la part física, el treball de força, fins i tot la nutrició o fins i tot la recuperació, no? I fer activitats en grup i tal, doncs també ajuda mentalment, no? Exacte. A part del que ofereixes, he vingut a alguna sortida i xerrada que has organitzat. Quins beneficis creus que té això per l'atleta, que més o menys ara ho hem comentat, però així més específicament? Bueno, aquí podem, lògicament, no és un vens, entrenes i me'n vaig, estem buscant integrar diferents cosetes, no? El que acabem de dir... Hi ha més vida social, no? Exacte. Més enllà de l'esport. Tal qual. És el que interessa. A més, el córrer és un esport individual, lògicament, perquè tu competeixes de forma individual, però ho fa una mica més d'adhesió a l'exercici, no? Si jo començo per ganes, sí, moltes vegades, perquè abans estic motivat i tal,
però si començo a sortir, en el teu cas, amb tu o amb altres persones que puguin agradar-los el mateix esport, es fa més fàcil sortir i aquella disciplina l'agafo més entre setmana i sí, entre setmana. Potser si vas sol, al final arriba un punt que t'acabes cremant, que és el que els passa a molts atletes professionals, no? Clar, que realment és doncs, per exemple, que li va passar ara fa un parell d'anys, per exemple, Isaac Riera, no? Vale. Que mentalment va acabar molt cremat, segurament, de sortir sempre sol i tirar des de 4 a 5 hores sols cada cap de setmana, per exemple, no? Sí, sí. Llavors, quina importància creus tu que té posar-te en mans d'una persona professional si vol assolir els seus objectius? Jo crec que aquí és una de les coses més importants a nivell d'esport, no? O sigui, tu pots arribar per la teva pròpia capacitat a un cert límit, vale? En la qual tu pots treure tu pots agafar-te una plantilla d'entrenaments, agafar-te qualsevol cosa, no? I arribar a uns paràmetres, no? Molt elevats, no? De millora. Sempre, i a més, la gent que comença de zero, sempre amb una mica d'entrenament, sempre hi haurà una millora, d'acord? Per tant, sempre pots arribar a un límit. Jo aquí, la diferència que hi veig és treure el màxim rendiment de tu. El professional et veu com una persona capaç de poder fer unes coses, no? Per exemple, a nivell de força, no? Jo crec que quan us comento algun dia pots fer aquest salt o pots fer aquest entrenament, o a nivell online, per exemple, ens trobem que crec que ho pots fer-ho, te l'he planificat perquè crec que pots fer-ho. Sempre hi ha dies que estem bé, sempre hi ha dies que estem malament, però dintre de tot això, realment podem treure el màxim rendiment de vosaltres. Evitar lesions, que sempre les lesions, evitar és difícil, perquè et pots regirar el turmell, estiguis fort, estiguis dèbil, però realment el més important és que progressis la càrrega, puguis anar mica en mica afegint quilòmetres, que ficar-hi una certa intensitat, no? I totes aquestes coses tu ja ho saps fer, però crec que un professional t'ajuda a exponenciar-ho una mica. Sí, que no t'estanques. A treure-hi un màxim rendiment. I que hi ha d'haver de tot, dintre d'entrenar, no? Ens trobem amb tots, en fases de que estàs bé físicament i et sents superbé en punts pics de la temporada, o en pretemporada, que anem a dir, estàs com, generant volum, i després tens aquests alts i baixos, no? Dintre de l'entrenament. No sempre hem d'estar en un pic alt de forma. Sí? Els pics de forma van variant en funció dels objectius de cada un. Llavors també relacionat amb el tema, per la gent que comença, que ho fa de manera autodidacta, en comptes de ficar-se de les mans d'un professional, doncs busca per internet informació, vídeos a internet i tot això que ho expliquen. Creus que també poden progressar de la mateixa forma? I pot tenir impediments? Saps? Els pros i contres més o menys que pot tenir de fer-ho de forma autodidacta a la de fer-ho amb un professional. Aquí més o menys és una pregunta molt similar a l'anterior. Jo el que diria és que ficar-te en mans d'un professional et donarà tenir una millor progressió, primer de tot, i també, sembla que no, però aquesta constància amb els entrenaments, que puguis anar ficant entrenaments de qualitat, entrenaments que t'assoleixin objectius. A vegades tu de forma personal dius, no, jo puc fer-ho, i potser et passes, o a vegades et quedes curt, no? O sigui, et pot tenir un control i tal, en canvi potser de forma didacta, si obris un vídeo d'internet potser ho explica més de forma general, de corredors, en canvi un bon professional, doncs t'ho dirà, diguéssim, de manera individual, específica per al teu tipus de nivell, no? Exacte, lògicament, com a tots els cicles, fem uns testos que segurament has fet, cadascú fa els seus, fem els tests de 800 o el test de 12 minuts, que són els que a mi em funcionen, per planificar els entrenaments. I saber més o menys on estem. Exacte, a partir d'aquí, aquests testos els anem repetint, o a vegades hem ficat d'altres, diferents testos, el de 3 minuts, o testos en pujada, testos en baixada, També testos en força a vegades fas, no? Exacte, això a nivell presencial, si parlem a nivell presencial, primer també faig una valoració inicial per veure d'on partim, i després fem el test. Per saber més o menys on estan, no? Exacte, i a partir d'aquí podem començar a progressar, igual que amb el test de força, que anem repetint de tant en tant. Ara fa un temps enrere vas començar a entrenar corredors professionals com Ada López i Arnau Aranda. Creus que això és casualitat o és el fruit d'una planificació i els bons resultats que obtenen els teus atletes?
Bueno, aquí crec que són les dues coses. Una part que ja comença a haver-hi una base de corredors que estan traient uns bons resultats, ja no sigui a nivell de resultats visibles, però realment, com en el teu cas, vas començar fent un resultat, ja tens una millora. Amb molts diferents atletes m'està passant això, que realment des que van començar amb mi tenien un nivell, anem a dir, X, i ara aquest nivell ha augmentat. Segurament això fa que vingui més gent, a part de la confiança que poden tenir aquests atletes en els entrenaments per tal d'aconseguir una millora, que és el que busquem tots, per tal d'arribar al nostre màxim potencial que podem assolir. Exacte, sí. Llavors, parlant de curses, has corregut ja 4 de les 6 major. Quina és per tu la que més t'ha agradat? La que més especial, la que més saps? La que més t'ha agradat de totes? Nova York, Boston, Chicago o Berlín? I quina és la pròxima que t'agradaria més fer de les major? Primer et responc la primera. La següent m'agradaria fer Londres, però és molt difícil d'entrar, perquè m'agradaria deixar per últim a Tòquio, que seria ja un viatge una miqueta més llarg. I després, responent a l'altra pregunta, quina et diria? M'agrada molt Nova York, però et diria Boston, que té alguna més especial. Va ser la primera, no? Suposo. Va ser la segona. La segona? La segona, sí. I em va agradar molt per l'ambient de corredor que es viu. Realment és com... Jo sempre poso la Champions, del corredor de maratons, que realment crec que és un dels objectius que molta gent vol aconseguir. Sobretot als Estats Units, aquí potser no tant, però als Estats Units es viu molt el tema de qualificar per Boston, perquè realment per córrer a Boston has de tenir un temps, no recordo exactament, però entre 30 i 35 anys, per dir alguna cosa, podríem estar parlant de 3 hores 5. És una espècie com de sorteig, no? Bueno, no, de sorteig no, de qualificar per aquest temps. O sigui, tu has d'haver corregut, per poder entrar a córrer a Boston, has d'haver corregut una marató en 3 hores 5 minuts. Que et dona com una espècie com aquell que diu una puntuació, no? Com rotllo la UTMB, que per poder córrer UTMB a Chamonix necessites unes puntuacions. Exacte. I haver completat X curses d'UTMB, no? Sí, però en aquest cas... Diferent, però més o menys l'estil seria el mateix. Exacte, sí. Llavors, seguim parlant de curses. De totes les curses que has corregut al llarg de la teva carrera, quina és per tu la que més t'ha marcat, o sigui, la que t'ha marcat un abans i un després com a corredor? Ostres, ara mateix em pilles molt bona pregunta. No sabria què respondre't, ara mateix. Potser et diria la primera marató que vaig córrer, vaig córrer a Filadèlfia. Va ser la primera que vaig fer ja una preparació molt específica a nivell d'entrenaments, en el qual era totalment... una mica et diré autodidacta en aquell moment, no? Sí. En el qual encara no començava a córrer, no? I potser em va marcar molt el fet de treballar, entrenar amb una certa regularitat, amb de l'aspecte mental que també hem comentat, no? La nutrició, que vaig fer molts errors, doncs allà vaig aprendre moltes coses, i sembla que no, però vaig aprendre moltes de les coses que no havia de fer per tal de millorar com a corredor, no? I ara tota aquesta experiència que he agafat en aquesta cursa m'ha fet créixer, no? I crec que realment la constància i el treball per aquestes maratons m'ha donat on estic ara mateix, no? I a nivell de trail, si parlant una mica més específic, ostres, jo diria potser, no un canvi, però sí una de les curses que més m'agrada, potser és Cap de Creus, que té uns paratges maquíssims. Sí, és el paradís. I és molt, molt maca. Jo et diria aquesta, que és una de les curses que repeteixo de forma regular, que m'agrada molt. Sí. Llavors continuem parlant del tema. Amb el tema curses, el tema de les gestions i tot això, el que has dit de la cursa anteriorment, creus que una bona gestió et pot ajudar a obtenir un resultat o un altre? I quins són per tu els punts més importants d'una bona gestió? Ostres, jo per mi la gestió de cursa no et diré que és vital, però et diré que és molt important en el moment que comencem a competir. Tenir una bona gestió
a nivell O sigui, que anem a d'alimentació. buscar un temps, un Exacte, objectiu, no? sí, ja sigui- Perquè tu pots competir en plan per anar a fer la cursa tranquil i a l'altre ja és competir amb un objectiu, no? Exacte, si tu vols realment millorar, si vols aconseguir objectius que et siguin, bueno, que tinguis ganes d'aconseguir, no? És igual, cada persona al final es marca els seus objectius. És indiferent si vols quedar primer o si vols quedar o si vols millorar un temps, no? Realment t'has de centrar en els teus objectius, però una bona gestió de cursa passa per alimentació, descans, o sigui, ja no només el dia de la cursa, sinó planificar-te bé el track, no? Que a vegades n'hem parlat en el teu cas, gestió dels gels, per exemple, quanta aigua haig de portar, no sé, si farà calor, si farà fred, quin material haig de portar, si fa molta fred, haig de portar la roba adequada, si fa molta calor, si fa, no sé, és igual, si és muntanya, no és el mateix córrer una cursa a la Núria, per dir alguna cosa, la olla de Núria, per exemple. Que córrer aquí, no? Exacte, córrer el Pantomàquet, totes dues són curses de muntanya, però són... El desnivell, l'altitud... Exacte, fins i tot les sabates, o la roba que ara en parlàvem, no? I dintre d'això hi ha moltes coses, també el tema que comentàvem de la gestió. Jo, per exemple, em poso tant el rellotge, en quin moment ve les pujades, en quin moment les baixades, com haig de... O sigui, més o menys quin ritme, a vegades podem marcar-ho... Anticipar-te també i tot això. Exacte. També podem marcar-ho per pulsacions. A cert número de pulsacions, jo haig de baixar aquest ritme perquè aquestes pulsacions, si supero aquestes pulsacions, aguantaré, per dir alguna cosa, 2 minuts. Entens? I després ja acabaré patant o el que sigui perquè no puc arribar al ritme que jo m'havia plantejat. Llavors, de cares a l'any que ve, quins són els objectius o l'objectiu més important que tens en ment? Bueno, ja sigui l'any que ve o aquest any, ja que l'acabem de començar. Sí, aquest any, l'objectiu important seria per mi els Campionats de Catalunya a la Sísmica a finals de febrer. De trail o...? De trail, sí, exacte. I, les TRS, si ho dic bé, Trail Running Series, que són 5 curses a nivell català, que també intentaré competir-les, a veure com va l'any. Començarem aquest cap de setmana amb la Oil Trail a Terrassa, a Congrés de Montserrat. Sí. Llavors ja anem a parlar sobre els atletes així professionals i de com passen de ser amateurs a professionals. Llavors, en el teu cas, amb els bons resultats que treus a les curses, que inclús ens quedes per davant de corredors professionals, d'equips com Nike, Asics, etc. Com és que encara no t'hagi fitxat cap equip? O com és que no hagis intentat tu, diguéssim, posar-te en contacte amb algun equip i fitxar per ells? O és que t'agrada més entrenar a l'altra gent que no pas, diguéssim, entrenar per un equip? Aquí hi ha molts diferents aspectes en els quals aquí les marques donen valor a la seva marca i, lògicament, ells el que estan buscant és una sponsorització a nivell de material i realment aquí trien els seus atletes i segurament amb els seus atletes ja tenen, any rere any van buscant uns atletes o busquen un perfil concret o busquen un perfil i potser jo no encaixo dintre del perfil que ells estaven buscant, dintre de que en certes curses pugui jo fer millors resultats que altres corredors, no? I dintre d'això, algun dia potser sí que se m'ha ofert alguna petita coseta, però no m'ha sortit o no m'ha sigut el suficient interessant perquè ho agafés i, ostres, m'agradaria en algun dia potser fer alguna col·laboració amb alguna marca, però si no, ara mateix estic una mica més centrat amb la part professional, que seria BeWill, intentar-ho fer-ho créixer. Clar, potser busquen gent potser més joves que tu, no? Suposo. Exacte. De 16, 18, com per exemple està fent ara Salomon i tot això, no? Exacte, és possible que aquestes marques estiguin buscant un perfil més jove, que no un perfil ja més veterano, no? Que, potser... Per influenciar, diguéssim, els més joves, suposo. Exacte, i que comenci a créixer... Que tinguin més repercussió. Exacte. Llavors, ja que hem parlat dels atletes joves, com creus que afecta això en aquest atleta més jove, de 15-16 anys, que el fitxi un equip professional? Aquí passen per moltes coses, no? Igual que passa amb el futbol. Realment els atletes joves tenen molt de potencial i crec que és molt bo començar
com formar-los d'una manera correcta, no? I aquí ens trobem que tenen molta pressió a través de les marques. Lògicament, poden donar un molt bon resultat, però si no gestionen bé el tema de la pressió mental, no? Que dèiem abans, el tema de la salut mental, no? Exacte, pot ser complicat, dintre de que tenen molt de potencial, perquè realment, no sé, vaig a ficar Jan Torrella, no? Atleta de Salomon, que té molt de potencial. Que amb 14-15 ja destacava. Exacte, i pot seguir destacant i pot seguir evolucionant, i ho farà, segur, n'estic convençut, perquè té molt de potencial. I això, el tema de les marques, que et fiquin una certa pressió o et marquin unes curses, pot ser una mica perjudicial. Però crec que per ser professional has de poder saber gestionar. Si no saps gestionar, vindrà una altra persona que tindrà més o menys el teu mateix nivell i et passarà per davant perquè pot gestionar aquesta cosa, aquest aspecte més emocional, que també és interessant. I amb joves costa una miqueta més perquè ets jove i això l'experiència t'acaba donant, no? Però està molt bé, està molt bé. Llavors ja deixem el tema apartat de curses, atletes i tal. Anem a parlar potser d'un tema bastant important. Tu que ets una persona que últimament, com aquell que diu, està ocupada pràcticament 24/7, que no pares, quiet, ja sigui aquí o en clubs ara com bàsquet i tot això que portes, doncs com t'organitzes tu per gestionar, diguéssim, la teva vida professional, personal, amb els entrenaments teus, com ho fas i quin consell els dones a aquella gent que diu, no, és que jo no entreno perquè no tinc temps, tinc aquest horari de feina i no entreno i no em cuido per això. Com t'ho fas tu i quin consell, diguéssim, els dones a aquesta gent? Com a consell, jo crec que el consell més important és que tinguis la motivació per poder-ho fer. Si tu tens motivació, treus el temps que necessitis. Que ha de venir, diguéssim, d'un mateix, no? Exacte, jo crec que és el meu punt de vista, És molt difícil a vegades, no?, treballar 12 hores i sortir a entrenar, però tinc algun corredor que realment entrena molt treballa molt i corre molt. I pot entrenar i està entrenant per distàncies llargues i no hi ha cap problema. La part més important és la part de bona gestió del temps. Realment ens trobem que tenim moltes circumstàncies. Jo, en el meu cas, m'haig d'adaptar als horaris que els clients volen, no? Treballo a vegades fins i tot des de les 7 del matí fins a les 9 del vespre, no? I tinc l'horari, haig de sortir al migdia, agafo aquella hora al migdia i me'n vaig a córrer i aprofito al màxim aquell temps que tinc per poder entrenar. Encara que sigui sortir el que diem, mitja horeta cada dia, però millor mitja hora que res, no? Exacte. El tema de la constància, tornem a lo mateix. Exacte. Llavors, actualment tens parella. Creus que el fet de que ell estigui al teu costat t'ajudi amb tot? Doncs creus que t'ajuda a seguir creixent com a persona professional i atleta? Jo crec que sí, que tinguis el recolzament de la teva parella per sortir a entrenar, per anar a les curses, per el que sigui. És allò aquell recolzament emocional, no? Per dir-ho així. Exacte. Si jo surto i d'aquí una hora haig de ser a casa, sempre poso aquest exemple, no? Si arribo 5 minuts tard, que no em diguin, ostres, no, és que havíem de marxar perquè havíem de... el que sigui, i no tinguis temps per disfrutar d'aquell entrenament, crec que és superimportant, igual que per les curses, quan vas a una cursa i la teva parella t'apoya i t'ajuda i et motiva a que segueixis entrenant o segueixis competint o el que sigui, per mi això és superimportant, molt. I en el meu cas, a mi em passa això i crec que ojalà passés amb molta més gent perquè a nivell de millora d'entrenament i de competició és un plus molt. I ja no parella, potser tenir algun millor amic o alguna cosa així, en plan entrenar junts i tal, això t'ajuda. Seria semblant, no? Exacte, sí, tal qual. Llavors, ja per anar finalitzant el vídeo, quin consell els dones a tota aquesta gent que després del confinament i tot es van començar a iniciar en aquest món o es volen iniciar en aquest món? Jo aquí ficaré una mica de la meva part de publicitat, en el qual jo els recomano que vinguin a Big Wheel, realment, o que es fiquin en mans d'un professional del sector i això jo crec que els hi farà tenir una millor constància i una millor progressió per tal... motivació. Exacte. I també realment que tindran uns entrenaments pautats i que realment
és fàcil sortir a entrenar si tens ganes de fer-ho, no? I tens una constància, tens unes ganes... I a mesura que vas veient els resultats bons... Això encara agafa millor adherència per poder seguir entrenant o per poder seguir millorant o per tenir salut, realment. Sí, sí. Doncs bueno, gent, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Merci, Víctor, per haver-nos dedicat un temps. Espero que m'hagi portat bé. Doncs bueno, com ja us he dit, si us ha agradat, doneu-li un bon like. Et convido doncs, que et subscriguis que com ja sabeu, doncs, ajudeu un piló. També baix a la descripció tindreu el link directe per inscriure-vos a la cursa del pa amb tomàquet. I ara sí, fins la pròxima.